Amb l'arribada de l'estiu comencen les obres. En total, l'Ajuntament farà 42 actuacions a la ciutat, algunes de les quals tindran continuïtat i d'altres són actuacions de manteniment que estaran enllestides amb l'inici del curs escolar. És el cas de les obres de pavimentació que es duran a terme el juliol a la Ronda del Litoral i a l'agost a la Ronda de Dalt, que es faran en caps de setmana de poca circulació, ja que comportaran desviaments de trànsit. També s'aprofitarà l'estiu per fer millores a la xarxa d'alta tensió i al servei d'abastiment d'aigua. Parlem de campanya d'estiu, però de fet estem parlant d'una campanya d'estiu que de fet inicia un període d'obres potent a la ciutat, amb transformacions molt importants a Diagonal, Passeig de Gràcia, més endavant tindrem el Paral·lel, Glòries, i algunes d'aquestes obres són obres que duraran una temporada llarga. L'obertura del carrer Alibei a l'alçada del pont de Marina és una de les actuacions més destacades de l'estiu, que permetrà que el Poblenou tingui vies de sortida alternatives a la rotonda de la plaça de les Glòries. També s'acabaran les obres d'urbanització dels voltants del Centre Cultural del Born i del Passeig de Joan de Borbó i s'iniciaran les de la plaça Eucaliptus. Pel que fa a l'estació de Passeig de Gràcia, finalitzaran els treballs de la banda Llobregat-Muntanya i les obres estaran enllestides abans de Nadal. També avançaran les tasques per recuperar punts afectats per obres de ferrocarrils de la Generalitat i d'Adif, com ara el tram de Via Augusta amb Gala Placídia i el carrer Mandri amb el Passeig de la Bona Nova. Així mateix, durant els mesos d'agost i setembre es faran les actuacions que hauran de permetre implantar durant la tardor 5 noves línies de la xarxa d'autobús de la ciutat,